Bon dia, Paco. Jo no tenia estudis, però sabia que n'hi havia algo gran. Com un home de terra, sabia que tenia algo gran en la seva terra. Sabia que tenia una glòria i uns orígens d'una terra que hi hauria de donar-la a tots. I és el que està fent ell durant anys, durant València, ser valencià i ser torrentí allà on ha anat. No dubtar quan digui el nom dels llauradors de Torrent. Llauradors, perquè en Torrent tenen llauradors, i torrentins. I torrentins seguirem, però jo us asseguro que com aquella vesprada en Pepe i avui en Paco, ells estan així. I n'hi ha una cosa que jo quan llegia un poc allà dia homenatge en record. A mi sempre m'han dit que un fa un record quan pensa que es diu oblidar. Jo crec que ningú podem oblidar a Paco. I este homenatge d'avui no se'l fem a ell. Ell mos l'ha fet a nosaltres. Ell és el que ha fet capaç que diguem tots així esta vesprada. Ell és el que ha fet que dia a dia la grossaina, el tabadet, els balls i la missa a l'estil de l'Horta estiga en Torrent. Torrent li va fer en 2009 llaurador de l'any i gràcies a ell també, en Torrent, quan se celebra Sant Isidre, en el Consell Agrari, se fa la missa a l'estil de l'Horta. Jo no sé si algú ho sabíeu, però gràcies a ell, que insistia el regidor, a José Gonzalo, com podem fer una missa que siga per als llauradors, que no siga a l'estil de l'Horta? I des d'entonces, insistint, gràcies a Paco, tenim aquesta missa a l'estil de l'Horta, com se mereix Sant Isidre, com se mereixen els llauradors, com se mereixem els torrentins i com se mereixem els valencians. I com ell ens ha ensenyat, siguem orgullosos. Ara més que mai, ara que, com han dit el mantenedor, algú s'empenya en trencar-nos Espanya i dir-nos que no som valencians. Doncs com Paco, som valencians i duguem el nostre nom i les nostres coses, les nostres cultures, el nostre ball allà on anem. I no dubtem, perquè Paco ha sigut i és, perquè ell està així i estarà sempre. No se n'ha anat, no se'n va anar i està com jo hi volia, amb la seva bandera, amb la seva senyera, amb la seva barraca, en la mà de Déu i en els torrentins que ell tant volia. Per tant, esta vesprada, totes les vesprades i tots els dies de l'any, donem homenatge a Paco, als vostres torrentins i a aquells que fan de València un regne com toca i un regne gran. Molt bona vesprada a tots, visca Paco Vinya i visca els homes com ells que viuen a Torrent, a València i a la nostra terra allà on van. I ara, tots nosaltres tenim que fer una miqueta a Paco, perquè és el que ell volia. Ell no li agradava eixir en el cara. En les primeres imatges no l'hem trobat en el vídeo, estava sempre darrere, però perquè sabia que tots teníeu que estar davant. I ara, a partir d'ara, tots tenim que estar davant dient visca perquè som i serem valencians.